que vaig escriure pensant en, la policia primerament, però bueno, es pot extendre a tot aquest tipus de gent. Un discurs ple de sotsura, mig partint l'arquitectura de l'esperit i sa figura, s'alça amunt fins a l'altura, d'allà on tot me desnatura. És un mal que ve i em jura que si em moc tot se m'atura, que amb els mots farà costura, car la força és la mesura per matar la cosa pura. De no res no se'n té cura, sols de fer-se una gran mura, vora el cap, seny i freixura, per tancar-se en l'estructura de la més vil impostura. Però aquí fora, on tot hi sura, on no hi quep aquesta malura, i on el fruit neix i madura, seguirem nostra aventura pels camins de la natura.